Doncs bona tarda en aquesta que ha de ser breu compareixença aquí al Faristol per part del subgrup de la CUP Crida Constituent. Volíem començar aquesta compareixença d'aquesta tarda amb algunes reflexions en relació al que hem conegut aquest matí, el decideixo i la sentència del Tribunal Europeu de Drets Humans derivada o en relació al cas Betaregune. Com vostès coneixen, aquesta sentència se'n deriva d'un procediment judicial o d'una altra sentència en seu judicial de l'Audiència Nacional i fins i tot de posterior actuació davant del Tribunal Constitucional i que guarda relació amb importants i destacats membres de l'esquerra abertzale, entre altres Otegi o Rafa Díez o Miren Zabaleta. Aquesta sentència, per una banda, destaca i fa referència concreta a com s'ha vulnerat l'article 6.1 del Conveni Europeu de Drets Humans i també, diu així, el decideixo, com s'ha vulnerat el dret amb un judici just. Per situar quin és l'origen d'aquesta resolució judicial, de la resolució que hem conegut al llarg del dia d'avui, recordaran que va haver-hi una sol·licitud de recusació d'una magistrada, d'una jutge, la senyora Murillo. I l'origen d'aquesta recusació, de sol·licitud de recusació, en el que després es va transformar en el procés Betaregune, era una qüestió ben simple, que un altre tribunal, el Tribunal Suprem, havia reconegut, en relació amb una actuació prèvia, que aquesta jutge, aquesta magistrada, tenia un prejudici sobre la culpabilitat. En aquest cas, prejudici sobre la culpabilitat clar en relació a Otegi. Per qui no recordi quines van ser les formes i les expressions que va utilitzar aquesta magistrada, doncs simplement s'ha de recuperar el vídeo i veure com en seu judicial, davant d'una petició que en actes de judici de vegades és molt normal, quan es desenvolupen durant unes hores, que simplement demanar a un jutge, al president o la presidenta del tribunal, si es pot beure aigua, doncs aquesta senyora responia per mi, com si toma vino, o fins i tot quan s'estava fent referència a una pregunta concreta de la pròpia magistrada i hi ha una persona que en el procediment judicial és part i que decideix no contestar, i recordin que en el procediment penal no contestar també és l'exercici d'un dret fonamental, la pròpia magistrada referia i reflexionava en veu alta, ja m'imaginava que no hi va contestar. Es poden imaginar si aquestes són les formes d'una jutge que presideix un tribunal, en aquest cas la sala penal del Tribunal de l'Audiència Nacional, que es pot esperar del decideixo d'una sentència i que es pot esperar del conjunt del sistema judicial espanyol. Ens han sentit parlar o ens han escoltat parlar en aquest grup parlamentari des de l'inici d'aquesta legislatura del Tribunal Constitucional com un organisme absolutament contaminat des del punt de vista polític. Ens sentíem parlar ara fa 4 dies, 5 dies, el passat divendres, aquí també, al Faristol, de com el Tribunal Suprem era un jutjat simplement polític i desenvolupava procediments de caràcter polític, i ens han sentit o ens estan sentint ara parlar de l'Audiència Nacional o d'una determinada actuació de la sala penal de l'Audiència Nacional. Per nosaltres no es tracta d'una actuació concreta o d'una condemna concreta, sinó de la plasmació de que el conjunt del sistema judicial espanyol i el conjunt de l'aparell de l'Estat espanyol es posa al servei de la repressió. I és el que significa el règim del 78 o la branca de persecució política del règim del 78 a través de l'aparell judicial de l'Estat espanyol. I volem també aprofitar aquest fet, el propi reconeixement per un tribunal, el Tribunal Europeu de Drets Humans, sobre una vulneració de drets fonamentals, per caracteritzar l'actuació del conjunt del sistema judicial espanyol. I no únicament, que ara ho veiem o es veu d'una manera molt clara, en relació a aquells o aquelles que dissenteixen o simplement que volen fer efectiu un exercici de drets fonamentals, com també és el dret a autodeterminació, sinó també en relació a les classes populars. L'espectacle que estem vivint les darreres hores en relació a la sala contenciosa administrativa del Tribunal Suprem respecte a revisar el que ja va ser el decideix una sentència que traslladava que no havien de pagar uns determinats impostos, concretament l'impost sobre actes jurídics documentats a aquells i aquelles que serien els titulars d'un immoble derivat d'una hipoteca, sinó els bancs,
és absolutament lamentable. Analitzem el que això significa. Significa, d'una forma molt planera, que hi ha una sentència del màxim organisme des d'un punt de vista jurisdiccional, com és el Tribunal Suprem, que quan no agrada la banca, doncs ràpidament es requereix perquè la sala contenciosa administrativa en el seu conjunt es reuneixi i pugui canviar el sentit del decideixo, que en aquest supòsit pot acabar suposant de que siguin les classes populars, de que siguin la majoria dels treballadors i les treballadores, de que sigui la majoria de la població espanyola, catalana, que acabi pagant allò que no li correspon, com és l'impost sobre actes jurídics documentats quan constituïm una hipoteca. Això per nosaltres és l'expressió també del que va significar el tancament del règim del 78. Un tancament que no és únicament nacional, que ho és també, és l'expressió de la unitat d'Espanya com una qüestió sagrada, sinó un tancament que també és de classe. Quan les oligarquies necessiten l'aparell de l'Estat, doncs semblaria que l'únic que necessiten són unes quantes trucades. Algú es pot imaginar quants telèfons van sonar ahir al vespre i han sonat aquest matí de magistrats o magistrades o jutges de la sala contenciosa administrativa del Tribunal Suprem per traslladar des dels sectors de la banca quina ha de ser l'actuació concreta? Algú pot donar una explicació de per què s'ha fet aquesta actuació? Per nosaltres és molt senzill, que és que, evidentment, l'aparell de l'Estat espanyol no únicament reprimeix el dret d'autodeterminació, sinó que reprimeix també els mínims drets per les classes populars o els mínims elements de justícia social que es poden expressar en els tribunals. Volíem també denunciar el que significa, evidentment, aquesta justícia de classe. I volíem acabar amb un altre tema que no guarda relació amb el que ha estat la centralitat de la nostra intervenció en aquest faristol, però que li volem donar tota la importància del món, que és la situació que té l'administració pública catalana, els representants de l'administració pública catalana, representants dels treballadors i les treballadores, i sobretot les treballadores de l'administració pública catalana. No fa encara, o més ben dit, fa 5 dies, el passat dimecres, no fa encara una setmana, va haver-hi una proposta concreta dels màxims responsables d'administració pública en relació al que era simplement un exercici tan simple com tornar allò que es va treure, que eren les pagues del 2013 i 2014. El que va proposar l'administració pública va ser que es tornarien entre el 2019 i el 2027. Evidentment, això va provocar immediatament el tancament dels representants dels 3 sindicats majoritaris al sector públic català: la Intersindical Alternativa de Catalunya, Comissions Obreres i la Unió General de Treballadors. Això és normal perquè sembla que és un absolut insult no únicament traslladar de 2019 a 2027 el retorn de les pagues extres de 2013 i 2014, sinó el que significa que és l'incompliment dels acords amb els quals s'havien arribat des de l'administració pública en 2 dels sindicats majoritaris al sector de l'administració pública, que era fins i tot, pel que fa a la paga del 2013, començar a pagar-la aquest any. Podrien també denunciar que no hi ha hagut una convocatòria d'ocupació pública en els termes que se'ns va anunciar i que se'ns va dir que es faria efectiu al mes d'octubre del 2018, és a dir, fins a la setmana passada, i podien començar a denunciar tota una sèrie d'incompliments que es venen practicant des de l'administració pública catalana, o rectifiquem, des de la direcció de l'administració pública catalana en relació als treballadors i les treballadores públics i públiques. Volem dir també que no es tracta única i exclusivament d'un tema de retribucions, sinó en el que afecta des d'una visió col·lectiva i social. S'ha anunciat també fa uns dies una convocatòria de vaga general pel sector de l'ensenyament pel final d'aquest mes de novembre, evidentment convocatòria a la que des de la CUP, Crida Constituent, donem tot tipus de suport, i que expressa també la situació en la qual es troba en l'actual moment no únicament professors, professores i mestres, sinó el conjunt de la o del ensenyament públic. I també s'ha començat a anunciar importants mobilitzacions que encara s'estan valorant pel sector de la sanitat i de la salut. Segurament si hi ha un tema del qual es parla en aquesta casa, al Parlament de Catalunya, molt, és de la salut o de la sanitat pública, però segurament si hi ha un tema del qual no es donen solucions concretes, és en relació a la sanitat pública i les diferents expressions que significa aquesta confusió permanent entre el públic i el privat, que és el model de sociovergència que encara arrosseguem, com pot ser, per exemple, unes llistes d'espera que són absolutament insuportables. Volien també denunciar això
i fer-nos un parell de preguntes. La primera és si algú pensa que construirà república amb aquesta realitat del sector públic, no únicament dels treballadors i les treballadores, sinó del conjunt del sector públic, i si algú pensa que es donarà aquest element d'anar a eixamplar la base amb la situació que té el sector públic català. I amb això acabaríem i restaríem a la vostra disposició per resoldre aquests dubtes i aquelles preguntes que podeu tenir. Si no hi ha cap pregunta en català... Aquí. Jo volia preguntar quina opinió en té la CUP sobre la iniciativa, campanya, plataforma que ha presentat aquest matí Òmnium Cultural a favor d'una solució política també pel conflicte que hi ha amb l'Estat. Nosaltres estudiem d'una manera molt clara qualsevol proposta que signifiqui fer efectiu el dret a l'autodeterminació en totes les seves expressions, estarem d'acord. I volem deixar molt clar, la CUP sempre estarà a favor de la unitat, però de la unitat quan significa, evidentment, no renunciar al dret a l'autodeterminació en totes les seves expressions. I les seves expressions, o totes les seves expressions, també passa pel fet de que el Principat de Catalunya en aquest moment, tant de bo siguin el conjunt dels països catalans en un futur, es puguin constituir com un estat en forma república. Per tant, benvinguda sigui aquesta proposta i benvinguda sigui qualsevol altra proposta que signifiqui avançar en el dret a l'autodeterminació. En tot cas, bueno, ho preguntava precisament perquè en aquesta roda de premsa, presentació que s'ha fet, no? S'ha preguntat si la resposta que es busca en aquest conflicte és un referèndum d'autodeterminació, com vostès estan dient, i el portaveu ara d'Òmnium, Marcel, m'hauria dit que no pertoca dir quines solucions, que en tot cas el diàleg, la solució política, que ha de passar una solució per les urnes, així més en genèric, em refereixo. Des de la CUP Crida Constituent mai ens expressarem en contra de les urnes, al revés. Quan més participació política que pugui haver-hi, millor. Això sí, també volem deixar molt clar, si encara no se'ns ha entès, una altra idea, que és que no serveix únicament per votar en genèric, sinó que també ens hem de fer responsables en relació amb allò que es vota. I si allò que es vota és en relació amb un referèndum d'autodeterminació, s'haurà d'executar el resultat del referèndum d'autodeterminació. Per tant, insistim, benvinguda sigui les propostes que signifiquin el dret a l'autodeterminació i jo sí, benvinguda sigui totes les propostes que suposin avançar en el dret a l'autodeterminació. Sobre els pressupostos, malgrat que la CUP ja va aprovar que no tenia cap intenció de negociar-los amb el govern, des del govern es continua dient que intentaran negociar-los amb vosaltres i també amb els comuns. Heu rebut algun tipus d'oferta, algun tipus de convocatòria de reunió, algun contacte? Nosaltres intentem insistir i explicar d'una manera molt clara que això és un acord polític aprovat per la nostra militància en un Consell Polític que va ser el de Palamós, que ja ho veníem explicitant per coherència amb els documents aprovats a l'Assemblea Nacional de Cervera de la passada primavera, però fins i tot que tenim un acord polític específic que no negociem pressupostos, i no ho diem així en abstracte, no anem a negociar pressupostos. Ho diem en el terreny concret, el que signifiquen aquests pressupostos. I aquests pressupostos el que signifiquen són polítiques neoliberals i aquests pressupostos el que signifiquen són, en tot cas, elements que no revertiran les retallades que hem patit els darrers anys en el sector públic o que no posaran damunt de la taula alternatives per a les classes populars. Per tant, no es tracta d'un posicionament que sigui no anem a negociar, es tracta simplement d'una lògica de principis en relació amb la nostra organització. I no entrem a d'altres lògiques, com ara s'està plantejant, que són tripartites o combinades en relació a anar lligats a tres pressupostos. Nosaltres no considerem mai que un pressupost ha de ser moneda de canvi d'un altre pressupost, sinó que analitzem si els pressupostos serveixen per donar alternatives a les classes populars o no. I si no serveixen per donar alternatives a les classes populars, nosaltres, com ja hem dit, no els negociarem. I serà el que farem. No negociarem aquests pressupostos.
no hi ha cap pregunta més en català, podem passar llavors al castellà. Queríamos desde la CUP Crida Constituent hacer una muy breve comparecencia para poder trasladar algunas cuestiones de actualidad. Y la primera de las mismas es el conocimiento que hemos tenido en la mañana de hoy de la sentencia judicial, el fallo y la sentencia del Tribunal Europeo de Derechos Humanos en origen o en relación al procedimiento Betaregure. La resolución del Tribunal Europeo de Derechos Humanos, que afecta a destacados miembros de la izquierda abertzale, entre otros Arnaldo Otegi o Rafa Díez, o por otro lado Miren Zabaleta, fija de una manera muy clara cómo se ha vulnerado el artículo 6.1 del Convenio Europeo de Derechos Humanos y también de una manera específica en el fallo de la sentencia, tal y como se ha vulnerado algo tan principista en los procedimientos judiciales como es el derecho a un juicio justo. Recordarán que la resolución tiene origen en una voluntad de recusación de una magistrada, de la magistrada Murillo, en otro procedimiento judicial y que no se dio respuesta a esa voluntad de recusar a la magistrada, pero que a la vez ahora el Tribunal Europeo de Derechos Humanos señala que era absolutamente necesario que se recusase esa magistrada y por lo tanto que no fuese la presidenta de la sala penal para ese procedimiento en la Audiencia Nacional, fue una cuestión bien simple, porque ya tenía otra resolución judicial del Tribunal Supremo donde decía que esa magistrada expresaba prejuicios sobre la culpabilidad, es decir, que ya estaba presentenciando con anterioridad al análisis facto y jurídico de los hechos del procedimiento. ¿Cuál era el origen? Y simplemente para quien no recordase, pues algunas actuaciones tan simples como cuando una de las personas que era parte de ese procedimiento solicitaba poder beber agua y contestaba por mí como si toma vino, así, con esa expresión, o por otro lado incluso cuando pregunta a uno de los que es parte en el procedimiento sobre si condenaba o no condenaba y ante la no respuesta si condenaba o no condenaba, la magistrada responde, ya me imaginaba que no iba a contestar, con lo que significa incluso un prejuicio en relación al ejercicio de un derecho fundamental en el procedimiento penal como es el derecho a no contestar. Así establece el Tribunal Europeo de Derechos Humanos que se está vulnerando el artículo 6.1 del Convenio Europeo y el derecho a un juicio justo. Aquí nos habéis escuchado, sentido hablar en diferentes ocasiones sobre cómo el aparato judicial español quiebra y tiene una expresión absolutamente política, de represión política, de expresión política. Lo explicábamos en el inicio de la legislatura, lo explicábamos el pasado viernes cuando valorábamos los escritos de acusación de Fiscalía y Abogacía del Estado, pero como queremos ir más allá. No se trata solo de una cuestión que sea dar respuesta a aquellos y aquellas que defienden el derecho a autodeterminación, a aquellos o aquellas que pueden disentir desde un punto de vista político, sino que ahora también estamos pudiendo ver cómo es una expresión de clase. Expresión de clase que tiene su plasmación en el espectáculo que estamos viviendo las últimas 36 horas en relación a las reuniones de la Sala Contenciosa Administrativa del Tribunal Supremo, por lo que hace referencia a poder cambiar el sentido del fallo en relación al impuesto sobre actos jurídicos documentados cuando se constituyen hipotecas. Recordarán que hay una resolución judicial en el inicio del mes de octubre del Tribunal Supremo, que fija que no le corresponderá a los titulares del inmueble, a los que hacen efectiva la compraventa mediante hipoteca, el pago de este impuesto, sino a la banca. Y todavía nadie nos ha explicado por qué se está reuniendo la Sala Contenciosa Administrativa en pleno para valorar si cambia el fallo. Más allá de que cambie o no cambie el fallo y que, por lo tanto, exima al pago de la banca de ese impuesto, evidentemente lo que demuestra es todo lo que ha significado el régimen del 78 y cerrar por arriba, que es como lo explicamos desde la CUP Crida Constituent, que no es únicamente un aparato del Estado persecutorio en relación a aquellos que defienden el derecho a la autodeterminación, sino un aparato judicial que tiene un carácter claramente de clase. De clase para aquellas pocas resoluciones judiciales que pueden beneficiar a las clases populares y que pueden tener un relativo perjuicio para la banca y que se expresan de esta manera. Cómo habrán sonado los teléfonos las últimas semanas y cómo estarían sonando anoche los teléfonos en determinados magistrados, jueces y juezas de la Sala Contenciosa Administrativa del Tribunal Supremo. Y la última cuestión, o la segunda cuestión que queríamos valorar, también de una manera muy rápida, es la situación del sector público catalán. La semana pasada, en reunión del Mesa de la Función Pública, del MEPAC, se trasladaba propuesta de retorno de las pagas o de la paga extraordinaria del 2013-2014 con un calendario que va del 2019 al 2027. Evidentemente pensamos que es un absoluto insulto, que es una absoluta provocación y que a su vez
la respuesta que dieron los y las representantes de los sindicatos en el sector público fue la necesaria, que era encerrarse en ese mismo momento ante la propuesta que se estaba haciendo. No se trata únicamente de cuestiones retributivas, sino de cómo se encuentra otras realidades del sector público catalán. Tenemos convocada para final de este mes una huelga general en el sector de la enseñanza y se están empezando a anunciar la posibilidad de que haya movilizaciones en el sector de la sanidad. Hacemos un llamado y una reflexión profunda a aquellos o aquellas que se plantean construir república si piensan que se puede construir república con esta realidad de administración pública catalana, o aquellos o aquellas que se plantean ampliar la base social, cómo la van a ensanchar esa base social si es a través de un maltrato continuado a los trabajadores y trabajadoras del sector público y de una despreocupación en relación a la situación de la enseñanza pública y de la salud pública. Si us sembla bé, acabaríem aquí. Jo volia preguntar, bueno, en castellano, ¿por qué la CUP hoy no ha acompañado a Buch y a Lloveras en sus declaraciones? Trasladar una información. Ha habido cuanto menos dos representantes de la CUP Crida Constituent, o mejor dicho, de la CUP, que han acompañado hoy a las puertas del Tribunal Superior de Justicia de Cataluña. Que recordemos ahora, así de memoria, podía trasladarte el nombre de dos alcaldes además de nuestra organización, que han acompañado. Una cosa es que desde la CUP Crida Constituent estemos trasladando un profundo rechazo a determinadas actuaciones, y lo vamos a hacer siempre, y otra cosa es que cuando tenemos actuaciones represivas en lógicas de eliminar la expresión del derecho a autodeterminación, nosotros y nosotras no nos mostremos solidarios. Hemos sido no únicamente solidarios, sino responsables con lo que venimos planteando políticamente, y ha habido dos de nuestros alcaldes, seguramente algún otro compañero o alguna otra compañera, que hoy han decidido hacer ese acompañamiento a primera hora del matí, de la mañana, a las 9:30, al acceso al Tribunal Superior de Justicia de Cataluña. Gracias. Entonces, ahora sí, si no hay cap pregunta més, acabaríem aquí. Gracias. Sí.